Martorell, província de Barcelona, comarca Baix Llobregat, població 28.722 habitants. Destacat, a cavall entre les comarques de l'Alt Penedès i l'Anoia, Martorell s'erigeix com una de les viles nobles del Llobregat amb un ric patrimoni històric i artístic. Presidit per l'emblemàtic i imponent Pont del Diable de l'època romana. Vestigis medievals com el Castell de Rosanes o Sant Genís de Rocafort, o del Renaixement com el Pati de Santa Llúcia i la Portada de Santa Maria, traslladen al visitant al passat d'una vila d'origen vitivinícola. On descobrim un nucli antic amb façanes esgrafiades i el parc forestal de Can Cases, ideal per fer-hi activitats esportives, passejades a peu, a cavall o en bicicleta. Imprescindibles: visitar el Pont del Diable, passejar pels carrers del Barri Vell, visitar el Museu de l'Enrajolada. Festa Major, 15 d'agost, Santa Maria de l'Assumpta.